pròxims mesos. I en acabant volia fer-li una pregunta novament relacionada en tema de policia local, i és que fa 2 diumenges, la regidora de Cultura també estava allí, varen deixar vostès només a un agent de patrulla i en aquest cas no opera l'excusa oficial de que també està el jefe i també està l'agent de segona activitat, que no patrulla. No? Fa 2 diumenges varen deixar vostès en un turno només a un policia local que, entre altres coses, va tindre que dirigir una professor. I jo és que, de veres, no entenc com podem haver aprovat, o han aprovat vostès, a pujar 500.000 euros el gasto en personal perquè es creen noves places i això demostra que podem gastar més diners i no podem solventar aquestes qüestions. És a dir, al final, si fem uns pressupostos en uns números molt bonicos però no solucionem o no donem resposta a una necessitat com és la de la seguretat ciutadana, jo crec que com a corporació estem fallant en alguna cosa. I la pregunta que li vull fer, senyor alcalde, en aquest sentit de policia local, és si vostè està en disposició de garantir-me a mi ací ara que durant la setmana de Nadal no quedarà només un agent patrullant en el cotxe patrulla. Gràcies.